Hola, em dic Pau i sóc de Barcelona. Hola, em dic Joan i sóc de Manresa. Hola, sóc en Marc i sóc de Girona. Hola, sóc en Lluís de Sabadell. Hola, sóc l'Enric de la Seu d'Urgell. Així és com feu les presentacions de grups? És que esteu recollint dades per fer un Excel? El tipus de presentació grupal és clau en funció dels objectius que tinguem amb aquell grup. Si la fem superficial, després no demanem grans reflexions. Si des del principi mostrem la intenció de tenir en compte les persones, ho hem de fer diferent. Ara us explicaré com. Sí, sí, perquè no t'entenc. Fa un temps em vaig inventar un quadre per les meves xerrades i formacions, on posava les diferents intensitats i nivells dins d'una presentació grupal. Ep, això és per gent que es coneix per primera vegada. Què collons diu aquest paio? Les columnes són el nivell de profunditat, elements del què diem, si és un element que puc modificar o ja em ve donat, quin impacte suposa pels altres, si és molt comú o no, i una etiqueta que m'he inventat jo per denominar el tipus de relació que tindrien amb altres persones. Hola, sóc en Lluís de Sabadell. Per entendre-ho ràpid, la columna elements va de menys superficials a més profundes. Per exemple, al primer nivell preguntem nom i ciutat. Elements que no poden canviar massa i que són força irrellevants en un primer moment. És a dir, jo mateix, en comptes de dir-vos que em dic Pau i sóc de Barcelona, hagués pogut dir que em dic Manel i que sóc de Vic o de Tarragona. I em diríeu, molt bé. Si anem pujant de nivells, anem dient coses que poden aportar més valor a aquella persona. Si jo, en comptes de dir-vos que em dic Pau i sóc de Barcelona, us dic que el meu objectiu, per exemple, és fer un programa de ràdio d'èxit, que m'apassiona el bàsquet, que crec en les persones nobles, que el meu objectiu és muntar una casa de turisme rural al Pirineu i que col·laboro amb una ONG que va al Nepal, us estic donant molta més informació. Però, a més, molt més rellevant i que pot crear cert interès en vosaltres. Home, però això és molt personal. Ja, és que són persones. Com em dic i on visc? En la majoria dels casos no aporta massa. I els altres ho obliden al cap de 2 segons. En canvi, que vull muntar una casa de turisme rural al Pirineu o que vaig al Nepal, ho recordareu. Resumint, quins elements de la meva presentació són invariables i no les puc canviar? Hola, em dic Marc i sóc de Girona. O són un repte, un somni, un desig i em fan una persona única. Per què us ho explico tot això? Doncs perquè nosaltres, els que muntem la reunió, hem de ser els primers a marcar el llistó de profunditat que volem. És a dir, si nosaltres ens presentem dient nom i ciutat, la resta farà el mateix. Si diem altres coses més interessants, donem peu a que la gent s'animi a parlar de les seves coses. Per experiència, en un grup de 20 persones, les primeres 4 o 5 segueixen el teu patró, però a partir d'aquí tendeixen a tornar a nivell 1. Nom i ciutat. És el moment on hem d'intervenir i animar a recuperar els assistents al nivell de presentació que teníem. El meu DNI és... Ha dit coses profundes. No cal dir que no cal forçar a ningú. Però si creem un bon clima, la majoria de la gent mantindrà el nivell. No és millor començar pel nivell 7. De fet, és poc recomanable. Però a tothom li agrada que l'escoltin i que sàpiguen que és una persona especial. Quan em poso el dit al nas... No, tan profundes no cal. La columna impacte és com rebran els altres la informació que estic donant. Irrellevant, interessant, admirable... La columna comú marca si allò que he explicat, malgrat sigui molt interessant, ho fa molta gent. Si una cosa és poc interessant i a més ho fa tothom, tindrà menys nota. Si és molt interessant i ho fa poca gent, guanya valor. I l'última columna són les etiquetes que podeu canviar del que jo visualitzo que seria la nostra relació. Si em dius nom i ciutat, ets un conegut. Si m'expliques més coses, entenc que podem ser companys, podem ser amics, podem ser un equip i fins i tot una unitat del tipus que vulgueu. Això està molt bé, però aquest quadre no me l'aprendré, tu. Te'l pots emmarcar a l'habitació, el pots fotre a la brossa. No cal, nois. Però tinguem-ho present quan muntem una reunió grupal entre gent desconeguda. Finalment, hi ha elements que cal decidir abans de fer una reunió amb gent que no es coneix. Per exemple, intenteu evitar que es presentin en ordre de com estan asseguts. Això posa molt nerviosa la gent. I van comptant quants en falten perquè et toqui a tu. Si ho fas aleatori, hi ha gent que parlarà al final, sí. Però potser necessiten aquest temps per pensar una mica. En canvi, els que tinguin ganes de parlar primer podran fer-ho. Hi ha algun problema en això? Us animo a tenir una estratègia de presentacions grupals. Si no, són avorrides i un pur tràmit. I la primera sensació que treuen de nosaltres és que no els importem gaire.